quantes hores té un any. Però per tothom, l'Insti. Aula. Guerra de guixos. Biblioteca. Poques i fosques. Passadissos. Declaracions d'amor. Laboratori. A veure qui la fa més grossa. Lavabos. Sales d'espera. Conserge. La vieja guàrdia. En definitiva, l'Insti. Perdó, no m'he presentat. Hola. Jo em dic Julià. I pertanyo al Seminari de Llengua i Literatura Catalana des de fa 5 anys. Laura! Laura! Ei, mira! Et presento el pare del Harry Potter! Jaume, Flora, no li facis cas. Ei, tio, tu no ets nou aquí al batxillerat, oi? No, enguany faré segon. Jo em dic Laura, i tu? David. Interescolar. La va fer el David per mi. Però ara que ha desaparegut, no saps com el trobo a faltar, no sé com fer-ho. Bla, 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 bla. Nos complace comunicarles que ha sido seleccionada entre los 20 finalistas. Agradeciendo su participación, nos despedimos cordialmente, bla. Es pot saber quan me la rebuna? Per què no me l'havies dit? Volia que fos una sorpresa, la vaig rebre fa un dia. Un tío en el pueblo, pues que estaba buenísimo de cuerpo. Calla ya, bingo. Y claro, como ahora no le veuré el tú que viene, pues mira, Nuri, no sé si vull sentir més. Bueno, con el del pueblo, nada más que te amo, ¿no? El problema es el Ale. Es que, ¿cómo te lo diría? Es que es muy peludo. Jo volia ser com tu! Va! Vull participar! Nena, és que t'ho esquivian, eh? Me'n vaig, però... Cuidat, eh? Tinc una perdi. David! Nois, perdoneu. La Laura ens ho explica, que així no te'n recordes de res. No, de tant en tant veig imatges, escenes i reals. Mira, que no te'n recordes de mi. Em sona, eh? Doncs, qui no fa massa, era la teva xurri. Calma! Me n'haig de fràcil a la Ribera, com vinc a dir que jo m'he de passar a les mateixes galets de mal. Ella t'hauria. Topava molt amb la tomada pica. Tira cul afrontada, però torna aquí a baixar el cap a l'aigua. Veu que el bota veu el foc. Sent gaire fred. Ah, el fred.
bañar en esta mundo. Esto transitar para que da mules. Cuando se tiene se torna orfe de llum. Ara, escolta'm un moment, escolta'm, que ara no és el moment de dir això, d'acord? És massa tard! Hòstia, que pots guanyar! No, pots guanyar, no et vull tornar a sentir més, d'acord? Vinga, adeu, ara, adeu!